Molt bé, molt bon dia a tots i a totes. Benvingudes i benvinguts en aquest acte que fem des del Consorci Líder, juntament amb l'Associació per al Foment de l'Economia del Bé Comú. És una activitat que organitzem en el marc d'accions que fem dins del Consorci. Com coneixeu, ens encarreguem amb temes de suport al Departament d'Acció Climàtica pels fons líder, però a part d'això també tenim aquesta vessant. I jo soc l'Antoni Vitrià, tècnic del Consorci, i bé, la primera part ara inicialment donarà la benvinguda al Jordi París, que és el director del Consorci Líder de Desenvolupament Rural del Camp, juntament amb la Pilar Calçada, que és vicepresidenta de l'Associació per al Foment de l'Economia del Bé Comú. Si us sembla, els dono pas. Bé, jo només donar-vos la benvinguda a totes i a tots, explicar una mica el que deia el Toni, des de Consorci Líder i una mica en la gestió del programa Líder. El més conegut és aquest suport que donem mitjançant subvencions amb el Departament d'Acció Climàtica a la diversificació de l'activitat econòmica en el medi rural. És el que generalment ens heu conegut més a Líder i que ens hi dediquem per encàrrec del Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural a gestionar aquests ajuts, que aprofito i faig l'espeech. Ahir es va obrir la convocatòria, avui és el primer dia que ho podeu demanar, amb el qual qualsevol entitat, activitat econòmica, entitat, ajuntament o Consell Comarcal que vulgui demanar l'ajuda té fins al 20 de gener per contactar amb nosaltres i l'ajudarem amb tot allò que puguem. Però a banda d'aquesta part, que és la més coneguda i és una mica el core del Consorci, també és veritat que vam detectar fa uns anys que no tot és inversió i que la manera a vegades d'ajudar els agents del territori no només és ajudant o tramitant aquestes subvencions, sinó a vegades hi ha temes més immaterials, formació, acompanyament, el que dèiem, inclús activitats econòmiques. El dia que obren la persiana comença l'aventura i no tot acaba amb la inversió de la persiana. Llavors, dintre d'aquesta part d'acompanyament i de suport que fem a entitats, que vinculem amb el que li diem projectes de cooperació, que és el que Toni està al capdavant, una de les jornades que fa un temps vam parlar amb l'alcalde de Santa Coloma, exalcalde avui en dia, que l'he vist, ja no el veig, aquí, amb el Ramon, ens va donar a conèixer aquesta iniciativa de l'economia del bé comú, que a Santa Coloma de Queralt havien treballat i que m'ho va explicar i que vam creure que era una bona cosa per treballar. Sabeu que aquestes entitats que depenem de fons públics podem recollir aquestes idees, però fins que no les podem plasmar passa un temps, perquè hem de recollir els diners, els hem de demanar, els hem de justificar, però que finalment vam contactar aquest servei i una mica a la jornada d'avui el que volíem és donar a conèixer aquesta iniciativa. Jo només donar-vos la benvinguda i passar a vosaltres, que sou els protagonistes. Gràcies. Moltes gràcies, Jordi, per fer possible aquesta jornada. Sí, això és una prova més de que junts podem aconseguir coses grans. Jo entraré en un altre registre perquè l'economia del bé comú el que té és que parla de valors. I a mi m'agradaria posar-nos en situació avui del valor que ens porta aquí avui, que és la persona i la vida. I celebrar que avui és el solstici d'hivern, que avui ha sortit el sol i donar gràcies perquè ha sortit el sol. Crec que és molt important, no és una cosa a la lleugera, vull dir, el sol és el que ens dona energia, necessitem ara transformar l'energia i crear comunitats energètiques i el sol ens ajudarà. I aquest sol ens porta un valor de l'economia del bé comú, que és la solidaritat, que a vegades no hi pensem, però és molt probable que la paraula solidaritat vingui del sol, perquè en realitat som un ecosistema. I per això volia donar gràcies al sol i a l'energia. També volia donar gràcies a la terra, sí, perquè sosté aquest espai i perquè permet que creixin els aliments que després menjarem a l'estona del cafè i del break. I també perquè això, l'Espluga de Francolí, què és l'Espluga? És una cova. Teniu aquí també, a part d'aquest museu tan bonic que honra el món rural,
i que és la raó que ens uneix avui aquí, doncs també teniu una cova immensa, no? que ens porta a la prehistòria i a uns orígens i a una saviesa de la humanitat que a vegades hem oblidat i que potser aquesta economia que volem transformar ens ha de també portar a aquesta economia primordial, no? que és el de la saviesa de l'ésser humà. I no només és una espluga, sinó que és de Francolí i està a la Conca. No? I, jo soc geògrafa de formació, perdoneu, però la conca d'un riu, no? I en aquest cas el Francolí, que desemboca a Tarragona i connecta amb la capital de la província, no? I que ens uneix en aquestes comarques que el Consorci ara està liderant, no? La comarca de la Conca de Barberà, la comarca de l'Alt Camp, la comarca del Baix Camp i la comarca del Priorat, que tenen en comú muntanyes de prades, abans ho comentàvem amb la Gemma, no? Doncs sí, aquí és cooperació, un altre valor que fomenta l'economia del bé comú, i també participació, i participació vol dir vincle, vol dir anar junts de veritat i acompanyar-nos en el camí per fer-nos més forts i que aquesta llavor que avui volem posar en aquest espai, no? en aquest museu, en aquest context que estic mostrant, no? Tingui la força per realment donar-li la volta a una economia que ha quedat obsoleta, que ens ha fet molt mal, ens hem fet molt mal, tots plegats, amb aquesta economia, competint. Jo vinc del món educatiu i a l'escola és un reflex, no? De la competició, de les notes, del premi, del càstig, però és que després això és la base que quan ens fem grans, ens fa comportar d'una manera determinada. I és seriós i és preocupant, no? Perquè a vegades ens traiem els ulls i és molt trist. No? Per exemple, els ajuntaments, no? Estan convocats a municipis, estan convocats alcaldies i regidories i a vegades coses tan bàsiques com mirar les persones i mirar el territori i prendre decisions en aquest sentit doncs són oblidades i en canvi entrem en personalismes i egoismes que fa que el territori quedi malmès, no? I que coses que s'han fet amb carinyo després es desmuntin o que les empreses, no? Hagin funcionat durant tants anys d'una manera tan egoista i tan només prioritzant l'interès particular, ens ha portat a un món que potser fa 100 anys, si les coses haguessin anat d'una altra manera, doncs seria molt diferent. I potser ja és hora, perquè n'hem tingut de molts colors, no? Hem tingut el pla de residus, hem tingut el Covid, no? La pandèmia, ara tenim tot el tema de l'energia, no? Amb totes les seves possibilitats i solucions, i és moment de prendre bones decisions pel territori, perquè el poble és sobirà. No ho podem oblidar, que nosaltres tenim l'última força. Poden arribar fons de qualsevol lloc del món, de la UNESCO, de la Comunitat Europea, d'Espanya, de Casa Gran, de Barcelona, però al final qui té l'última paraula som nosaltres. I podem dir-li Agenda 21, perquè molts estàvem ja amb l'Agenda 21 fa molts anys, podem dir-li Agenda 2030, podem dir Objectius de Desenvolupament Sostenible i pintar-lo dels colors que vulguem. Però al final, si no hi posem l'ànima i no hi posem el cor, tornarem a fer el tonto i no serveix de res. Llavors avui és una jornada que per mi és una llavor que tant de bo floreixi i creixi un arbre ben gran, perquè realment si som capaços cadascú individualment i després col·lectivament de mirar l'economia com un tot i de mirar-nos les persones com un potencial humà que realment pot fer fructificar aquesta terra, ho tenim tot. Tenim el sol, tenim la terra, tenim l'aigua, tenim l'aire i tenim aquesta vida que som nosaltres els humans, que som molt savis si sabem realment caminar en la direcció correcta i tots junts. I això és el que m'agradaria que passés avui, que amb tot el que hem preparat, primer una primera fase d'explicacions, però després totes les dinàmiques, acabem tots molt reforçats i amb moltes ganes de contribuir perquè aquest món sigui millor.